La matinada vinent farà just una setmana del robatori a Can Percala, espai que acull l'aula pícola de la Fundació El Maresme. 7 dies després, els danys encara són tangibles, tot i que ja s'ha recollit tot el terrabastall causat i s'han tornat a reposar alguns pots de mel a la botigueta de la finca, el xoc emocional encara és ben present. No ens expliquem, la veritat, no ens expliquem un lloc com Can Percala, una entitat com la nostra, sense ànim de lucre i que, a més, amb tot el que l'esforç, no?, d'una fundació com la nostra, no?, per tirar cap endavant a nivell econòmic, a nivell social, de tot plegat, com han pogut arribar a fins i tot entrar aquí, no?, i fer això. O sigui, no sé com no se'ls hi ha, no sé, algú que se li hagi mogut el cor a veure les nostres fotos, les nostres coses per aquí. Els lladres es van endur uns 500 quilos de mel, sumant les galledes de mel acabada d'extreure i centenars de pots ja etiquetats i a punt per vendre. Però a més es van emportar eines, maquinària, figures de valor i fins i tot una llar de foc. Ara toca reconduir la situació i la cohesió de grup és la millor medicina. El nostre equip, hi ha una cohesió brutal, no?, i hem sigut tots i totes els que, d'alguna manera, quan jo baixava, venia un cop de mà de la mà del David Fuster, que encara que sigui una persona que tingui síndrome de Down, et dona una abraçada i et dona un consell que el tens en compte, no? I quan ell baixava, doncs potser venia la Laura, i si no venia la Dori, i si no venia l'Ivan, i aquest teixit ha fet doncs que a les 24 hores ja estàvem rebent a escoles una altra vegada, i el divendres ja vam treure un bocinet de mel de les abelles per intentar de tornar a vestir la nostra botiga, que ens la van deixar nua de mel, i intentar de normalitzar les coses, perquè és que no, no ens queda una altra. Can Percala és un projecte d'integració social únic que s'ha convertit en un referent a escala europea. L'aula és liderada per persones amb discapacitat intel·lectual. Diàriament reben alumnes d'arreu de Catalunya i se'ls ensenya la importància de les abelles a través de diferents activitats dirigides. Por doble, ¿no?